The banjo man aboard a man of war. Sam's gone away on board a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work, I say. Hey! Sam's gone away on board a man of war. Xapins, xapines, benvingudes a la Xapa Lúdica Final Monster Edition, el darrer episodi d'aquesta temporada que, sens dubte, tanca un balanç positiu i essent conscients i coneixedors que estem marcant tendència tant en la manera d'entendre la ràdio com en el camp de la divulgació lúdico-creativa. Per això, per acompanyar-nos en aquesta tram final, que no de viatge, com sempre al nostre Macià, comptem amb la inestimable presència de... El control tècnic, les bruixes dels botonets, la baba llaga de les zones arcianes, reines de la pista, sempre a punt, sempre preparades i una mica fins als nassos de nosaltres i els nostres jocs, les magnífiques Meli i Mon Líria! El nostre honorable president, que no només ha fet el viatge de l'heroi, sinó que n'ha tornat i encara li ha sobrat temps per fer una partideta. El gran, l'únic, el líder Rex, Can Basileus, emperador, capdell, Tsar, Führer, Joan Gallego. Bravo! El berserker de la ludicitat, l'home amb més sinapsis per centímetre quadrat de tot Caldaus, llumanera de les nostres míseres existències, far de la república i guardià de la veritat relativa, el gran David Tugués. Ué! Bravo! Que loser que ha quedat això. I last but not least, que us parla amb veu viril i ronca, el que no necessita pronoms perquè el seu nom ja engloba tot el gèneres i condicions, el vostre pastor lúdic, el magnífic i magnificent Eduard Altarriba. Bravo, tio! També tenim convidats que presentarem després. Exacte. Ja, perquè ho tenim així en el guió, ho sento. Com veieu, avui la cosa no va de modèstia. Com es nota que tenim una edat i ja no queden àvies, ja no ens queden àvies, no. I tot el que no siguem nosaltres no ens ho dirà ningú. Però ho podem dir perquè hem fet un programa a ràdio, hem fet una temporada sencera d'un programa de ràdio i això no ho pot dir tothom. Bueno, sí que poden, però igual és mentida. Exacte. Val? Tenim un... en el guió que està allà molt on i... I wish I was the fiddler on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work, I say. Sam's gone away on board a man of war. El nostre anglès és una mica així... Xapero. Xapero. Imagina que pensava que deia m'enamora. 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 I vaig tenir que buscar què vol dir Man o War. Em sonava una cançó heavy metal, Sí, tio. també he mirat el que era Manowar, perquè no, és que era un grup de heavy metal, Sí, Manowar, sí, sí. però es Pues- veu que vol dir vaixell de guerra. Vaixell de guerra o... Sí, bueno, algo mira, així. coses que passen. Però nosaltres no només hem fet un programa de ràdio, sinó que a més, des de la nostra masia hem declarat ni més ni menys que la República Lúdico-Creativa del Moianès. Atenció! Amunt! Present! I que ara per ara és l'única república que no ha sigut desconvocada i encara diria que sembla que té una salut de ferro sòlida i ferma. Absolut. Com deia el gran Jaume Sisa, casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. I la nostra masia no n'és cap excepció. Així que toca fer una breu repassada als amics i amigues que ens han visitat i han donat el seu sí a esdevenir ciutadans i ciutadanes de la República, multiplicant de forma maltusiana els benaurats habitants d'aquesta petita però entranyable pàtria lúdica, creativa i tropical. Joan, digue'ns, quins visitants han tingut aquí? Molt bé, doncs en aquest fins al 21è programa hem tingut, he comptat 18 visitants o 18 convidats de tot. Els relataré ràpid. El Ferran Renalies, del dissenyador, l'Òscar Desnafo, l'Aniol de la Biblioteca de Moià, el Marc de l'Espai Jove, la Tati de la Polseguera, el Carles d'Osona Juga, el Coque de Caldaus, l'Ester de Marimba, el Sergi, mestre de Calders, el Toni i el Ramon de Gironella, l'Òscar Garcia de Berga, el Marc del Festival de Joc del Pirineu, l'Oriol Montero de Sona Juga, el Guillem de Moià, el Jordi Lorente del CAE, el Guillem Coll, dissenyador de jocs de taula, l'Uriel de la Central, el Jordi Prat de Caldaus d'Artés,
el Ramon i els convidats d'avui, que com no los has presentado... Se queden encara en Aprofito estado de no per- presentats. El Ramon, Presenta'ls, el vinga, Ramon i l'Anna, va, presenteu-los. Vamos, allà, pinyón. Molt bé, el Ramon, l'amo de Ràdio Mollà i l'Anna Bach. No, el patidor de Ràdio Mollà d'1. I l'Anna Bach, que em posen aquí, que s'ha muntat un terraforming Mars al desert de Utah. Bueno, bona tarda i gràcies per venir. I bueno, gràcies a totes aquestes persones que ens han ajudat a treure aquests programes endavant, perquè bueno, hem après molt d'ells i tots han donat el seu sí que era el manifest de la República Lúdico A l'adhesió a la A l'adhesió. República. Esdevenir Exactament. ciutadans o ciutadanes. Tot i que els primers no se'ls hi preguntava encara, perquè la declaració va ser a partir del A mitjans. programa... Bueno, llavors hem vist que la repressió havia baixat i que hi havia un espai allà. Que hi havia una escletxa de una llum. escletxa de llibertat. I hi vam aprofitar... Després us ho demanarem a vosaltres, si us voleu ser ciutadans o ciutadanes de la República Lúdico-Creativa del Mollà. Aneu pensant la resposta perquè... Podeu dir que no, però si dieu que no, no guanyeu una magnífica xapa. Vale. Vau fer un referèndum abans? Home, que No, bueno, o tenim és una imposada? república amb un president És un règim presidencialista. Ah, vale. Sí, molt republicà, Sí, però no molt semblava. xapero, El sobretot. que diu ell va a missa i no hi ha més a discutir. Vale. Bueno, ràpidament, repassant aquests convidats que hem tingut, així fent una mica de mapa, veiem que només 2 persones han repetit 2 vegades, el Coque i el Marc, que han vingut per diferents coses, i llavors, en quant a les professions d'aquesta gent, doncs podríem dir que els docents i educadors guanyen de carrer com a majories, però bueno, també han vingut 2 professionals del sector bancari, com són l'Òscar García i el Ferran Relias, i hasta aquí mi análisis estadístico dels convidats. Tota la resta Bueno. són humans que fan moltes coses Sí, diferents. sí, perquè I això mola. diguem que amb el mundillo aquest dels jocs de taula, bàsicament que nosaltres, els nostres convidats, no han sigut, diguéssim, no hem anat allò a buscar els professionals més que viuen d'això, sinó que hem anat més als aficionats o als del hobby. Al Ferran poc li deu faltar. Al Ferran poc li deu faltar, segurament. En fi. Busquem el mestissatge lúdic, nosaltres. Exacte. I I de cara a l'any que ve, doncs, obro aquí a que tots els nostres oients i seguidors diguin a veure si els hi ve de gust que vinguin o que podem entrevistar a altres persones, però bueno, la idea és seguir una mica amb donar veu a dissenyadors, a gent del món editorial, Il·lustradores, dissenyadores... il·lustradores, dissenyadores, divulgadores... Acceptem suggerències i hasta trolejos. Sí, exacte, cap problema. De tot exacte. tipus. Millor trolejos. Menos el rei Ens emèrito, molen els trolejos. podem portar qualsevol. Hola, si més. Bueno, a ser possible que tinguin alguna cosa a veure amb el món del joc o Sí, si més no el jugués. friquisme, tampoc no. Molt bé. No, tu volies portar el Dionís avui. Sí, no, però... No, però ara l'han fet president de la Diputació, No, no sé estarà què, massa liat, està però- molt liat, res, Jo vull fer una arena entre presidents. Ja sé com es dirà aquesta Presidents arena. i Es dirà subpresidents. Seven Betas Duel. Hola! ¿Qué te Hòstia. parece? Jo pensava una piscina de fang i... Comprando ja 7 betes duel. Claro, la David s'ho està apuntant. David, il·lustra'ns, quins Vinga. temes hem tractat? Quins temes hem tractat en aquesta temporada? Pues, mireu, molts temes. I en realitat vam intentar començar d'una manera molt formal i així molt ordenada i tal, però ens hem pujat. Vam començar amb un esperit allò rotllo divulgatiu, no? Que és la BGG, que és Kickstarter, però el nostre esperit lúdic ens ha portat a temes més filosòfics, fins i tot ideològics i de vegades terapèutics, per foraginar els nostres propis fantasmes, que en tenim i molts, no? Vam dir, de què voleu que fem les xapes? Ho vam preguntar, no? Que hable l'audiència, vam dir, tot i que no els vam fer ni puto cas, al final, evidentment, i això està contrastadíssim, no podem amagar-ho, no? I quins són els resultats? Doncs, mireu, hem xapat de Print and Play, de Serious Games, jo recordo la xapa de Serious Games, va ser una xapa molt xapa. El camí per aconseguir la ciutadania a la República Lúdico-Creativa del Moianès. Hem xapat de què són els jocs de rol, gràcies al ChatGPT, aquí l'Edu s'ha quedat un amiguito, el ChatGPT, la dificultat de muntar una sessió de jocs de taula, les motivacions del joc, el Sant Jordi Friki, el Gràcies Catan, quan el nostre amic va morir, Feminisme i jugar, Rebeldies paral·leles, aquest va ser molt xulo, els manuals de joc, l'horror al triangle friki, va ser un escape que ens va
recitar l'Edu els seus somnis més eròtics per aquella zona que no direm res més. Frases de merda als jocs de taula, aquest també va ser molt divertit. El poder del joc. Què vol dir ser friki? Aquest va ser el primer. Sí, en temes més de divulgació, què és el Kickstarter, el que hem dit abans, no? Divulgació a base de què és la BGG, perquè en xerrem molt, enfundar o no enfundar, un gran dilema, vam parlar de youtubers i podcasters, de Mundillo, esa gente, no? Fins i tot el president va fer un missatge de cap d'any, no? Déu-n'hi-do, el que ha passat en aquest temps, no? I aquí ara ficarem un bonus extra. Sí, encara. espera, un momentet, però jo estava donant-li voltes a tot això i de sobte em vaig recordar una pel·lícula que es diu Contact, no sé si l'heu vista. Contact... És porno? No, no és porno. Ah, vale. Llavors no. Un dia te la deixo veure. És d'una tia que es fa astrònoma, quelcom, i està investigant temes del SETI, amb uns radiotelescopis a recibo i no sé quantes històries, i de repent rep una senyal, i aquesta senyal la van decodificant i amb una subportadora oculta i no sé quines coses, si hi ha algun científic que em perdoni, descobreixen que els alienígenes havien tornat un missatge que va ser el primer missatge que es va enviar des de la Terra en forma d'ones de ràdio. Evidentment va ser una emissió prou potent i va ser l'emissió de les primeres Olimpiades, però t'ensenya, sortia el senyor del bigotet, no? I jo em pregunto, us imagineu que el primer contacte SETI surt el president amb una subportadora desitjant-nos un bon Nadal? Seria molon, no? Meravellós, no tinc paraules. Bonus extra, fot-li canya, Edu. Bonus extra. Bueno, com sabeu, al principi sempre es fa aquesta presentació, una vegada s'otorguen adjectius qualificatius i fins i tot desqualificatius als membres de l'estaf. Llavors hem fet una petita selecció, molt ràpidament. Meli, la jefa, la capitana, enginera en jefe, subdirectora adjunta de botonets i llumetes, la fadrina o la sireneta. Mon, la gurú de la ludicitat metavèrsica, androide biònica, spin doctor de mogudes audiovisuals, la mestressa de cantoguers. Joan, l'amo del tros, el putoàmol, molt honorable i poc honorat, el latifundista, cap de la nostra església, pantocràtor dels jocs de taula, vigilante de la playa i sobretot el nostre president. I que duri per molts anys. Ja, forever and ever. I és hereditari, vull dir, el seu fill pillarà. David, inefable, inassequible, epicèntric, hereu escampa de la ludicitat, l'obermenys rural, missioner de la ludicitat, el gust palià de la diversió, aspirant a màrtir de la causa i la barba més prominent de tot Caldaus. I Edu, intel·ligència artificial sexualitzada, cronista de la ludicitat malentesa, fadrí segon, l'escolanet guargamero i, evidentment, la veu avellotada de la ràdio. Bravo. Pensava que anava a fer referència a la casa de Bernard Alba. Macaulay Culkin, Macaulay Culkin, Macaulay, Macaulay, Macaulay Culkin, Macaulay, Macaulay, Macaulay Culkin, Macaulay, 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 no. ¡Vámonos! Macaulay Culkin, Macaulay Culkin, Macaulay, Macaulay, Macaulay Culkin, Macaulay, Macaulay, Macaulay Culkin, Macaulay, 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 no. Solito en casa, solito en casa. Gràcies, ladilla russa, per aquests moments de diversió. David, de què xaparem avui? Va, comença a parlar. De què xaparem avui? Introdueix com Déu mana els nostres benvolguts convidats i molt bé, tira endavant amb l'entrevista. Avui està molt clar que hem de fer una xapa final. Ens acomiadarem d'aquesta primera experimental i sobrada temporada. Hem preparat un menú d'entrevistes d'inici final, uns yings i yangs, motors per nosaltres, referents i exemples de lo que mola. I avui entrevistarem el Ramon Martínez. Ell diu que no, però és el deus ex màquina arcià, el que li lloga a cost zero al nostre president el seu tros de Ràdio Mollà. Ell diu que no juga, però nosaltres ens ha donat un munt de joc. És que fàcil, tio. Però que volen. Ho has fet amb ChatGPT? No, jo és que me l'he integrat sense voler tant usar-lo. També tenim a l'Anna Bach. L'Anna Bach va venir fa una setmana, és una addicta a Ràdio Mollà, ja a Ones Creatives, i clar, aleshores ens vam enterar d'un munt de coses. I vaig dir, hòstia, aquesta la tenim que
incorporar d'una manera activa en un programa i fins i tot a Caldaus. I.E. Doctora en Matemàtiques i Informàtica per la Universitat de Barcelona, analista de producte de la multinacional americana Scopely, empresa de videojocs amb seu central, i a sobre dibuixa de manera regular còmic que publica a la seva pàgina d'Instagram Antplanet, que després ella ja ens donarà tota arroba el que sigui d'una manera més precisa. Però això no és tot. Hi ha una cosa que és mega fuerte. Ha estat una de les tripulants del projecte Hipàtia, que després ens explicarà. Una tripulació formada per 9 dones en diferents edats i procedències que ha viatjat l'abril d'aquest 2023 a l'estació analògica de Mart al desert de Utah, als Estats Units. Durant 2 setmanes, la tripulació ha estat realitzant investigacions d'alta qualitat relacionades amb l'espai i ha simulat amb rigor el seu dia a dia a Mart, confinat en un espai reduït i privat de petits luxes de la vida a la Terra. Però que fuertíssimo. Ostres. Em sembla molt èpic. Lo del Ramon és molt èpic, però el teu és molt èpic. No, el meu és molt èpic, perquè jo la vaig veure a la tele, el reportatge a TV3, i ara estic aquí al seu costat. És espectacular. Estic que et tremolen les cames. Pues ja veuràs. Són coses que passen a la xapa. Però hi ha més persones èpiques aquí. Més? Sí. Jo. I són molt èpiques? No, tu no. La Meli i la Montse, que les tenim allà, en aquell cantó, si us plau. Vosaltres sou el corpus d'això. Sense vosaltres nosaltres no podríem fer res. Sí que podíem fer. Ens podíem quedar amb unes cervesetes i bla, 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 parlar de jocs i tal. Sense vosaltres no existiríem tampoc. Per tant, us farem algunes preguntetes. No us escapeu, Vale? Bueno, un record per l'Andreu, que ens ha salvat. Sí, l'Andreu ens ha salvat més d'un dia. i l'Enric Mallés també és part important Que de no la hem dit- ràdio, no hem dit res. però no hi cabem tots. O sigui Ja. que, Andreu, també moltíssimes gràcies, ens has salvat el cul. I parlarem alguna cosa més si tenim temps, com a què hem jugat, què hem fet, etc. Però ja, donem-li el play perquè comencem l'entrevista. Macaulay Culkin. Jo mateix començo jo. I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space. Ramon, què vas pensar el dia que et varen dir que algú faria un programa anomenat La Xapa Lúdica i que aniria a jocs de taula? Vas dir, això té futur. Ahí lo petamos. No, primer em va costar entendre una miqueta el que es volia explicar, es volia fer, perquè clar, quan malauradament avui en dia a la situació tecnològica que vivim i tot plegat i de més, quan et diuen jocs penses en videojocs i dic, no, que m'estan dient jocs de taula, i jo de jocs de taula no en soc expert i l'únic que tenia al cap era el parxís, el Monopoly i no sé, el Pictionary i coses d'aquestes, no? Però després he vist que és un món espectacular, un món pels que són de fora molt desconegut però que és molt gran, i el que deia el repte molt complicat és com expliques un joc de taula per la ràdio. Llavors, bueno, al final heu explicat jocs, heu explicat el món, heu portat gent, heu apropat tot aquest entorn i crec que això és el que l'ha enriquit i us felicito perquè està molt bé. Està demostrant que ens escolta. Sí, I clar. jo ho sé, ens escolta. Tenim un oient aquí. I no li hem pagat res, tampoc. O sigui, Home, us escolto per saber si he de retirar el programa de l'e-books per precaució. Però... Si la Meli ho fa bé o no. Molt bé. Bueno, una mica ja ho has dit, no? Però tant la xapa com Ones Creatives a lo que és el sector aquest de la ràdio, quina cosa us ha portat, diguéssim? Jo crec que sí, una miqueta és el que deia abans, ens ha ajudat a apropar un entorn, un sector, una disciplina que normalment la pensaríem o la veuríem en un entorn natural dins del que seria un programa de televisió o una xerrada, una exposició o alguna cosa d'aquestes, o un taller i de més. I penso que l'aventura que també la Dones Creatives, encara em va semblar més complicat també, la Dones Creatives, perquè clar, explicar per ràdio en veu una expressió artística molt visual. Clar, que normalment acostuma a ser molt visual, doncs traslladar-ho en veu i en reflexions i converses, doncs penso que eren uns reptes que
suposo que és compartit, que a priori no sabíem a veure per on sortiria, sabíem per on començàvem, i com bé ha dit el David, van començar d'una manera i us heu anat modelant i heu anat trobant a l'espai que la ràdio i el vostre fer us ha fet sentir més còmodes i millor, no? Sí, el repte moltes vegades en temes de jocs de taula és donar-nos compte, a part que des de que estem fent el programa en Twitch directe i després el passem a YouTube, és més natural poder ensenyar coses, però clar, de sobte és, no, cuidado, que estàs a la ràdio. Clar. Explica que estàs ensenyant un taulell, que té uns mípels, unes fitxes, que té... Hi ha un programa de televisió espanyola que fa la Gemma Nierga, que fa Els Matins, que és un magazín informatiu, que el fan conjuntament per Ràdio 4. Llavors, clar, a vegades va algun allà i diu sí, clar, perquè com podeu veure això diu, però explica una mica perquè els de Ràdio 4 no ho veuen, no? I clar... és aquest nivell, Clar, és el risc de quan estàs fent un format dual, no?, de vídeo per internet i d'àudio per la ràdio, per les xarxes, doncs que sempre estiguis situat i sempre te'n recordis que tens dues tipologies de públic i que no ho pots explicar tot de la mateixa manera. Han estat 22 programes i em sembla que hem enregistrat i hem fet directe a Twitch. 22 entre els dos, no? Serà? No. Només de la xapa, 22? Sí, només de la xapa 22. Vam fer un pilot, aquest és el 21, 22, i Ones en té 22 més. 21. Sí, perquè nosaltres un més sempre. Bueno, doncs continuem. Escolta, anem a parlar, Anna. Hola. Hola, Anna. Que també la tenim aquí. Jo, escolta, abans de ratllar-la en preguntes, jo no sé si una miqueta explicar-nos què és el projecte Hipàtia, per si hi ha penya que no sap de què va la pel·lícula. Hi ha una pregunta vinculada a això, espero que no te l'autoresponguis, després arribarem a ella. Jo ho ensenyo, Vale, bueno, ho has explicat molt bé Perdó. Ho has explicat molt bé a la introducció. La missió Hipàtia és una missió de 9 dones catalanes que van fer una simulació de viatge a Mart en una estació anàloga al desert dels Estats Units i es basa en 3 pilars, que són fer recerca de qualitat, fer divulgació d'aquesta recerca i la creació de referent entre dones joves per donar visibilitat a la ciència que es fa i que la fan dones. Uau! És que, veus, aquí tenim un joc que es diu el Terraformando Marte, Terraforming Mars, i és que és com si t'haguessis tirat 14 dies en aquest joc. Jo almenys m'imagino així, saps? Això va per generacions, o sigui, que cada torn és una generació d'humans i la cosa va una mica més llarga. Jo m'ha estat una setmana. Jo crec que ho diria diferent, Jo crec que en aquest joc volen aconseguir que sigui com passar 14 dies on ha estat ella, que és al revés. Bueno, no? Aquí potser de Reforming Mars es tracta més de colonitzar Mart, no? I en el nostre cas l'estació anàloga ja estaria a puesto, llavors hem anat a evitar-ho i tornar. La pregunta important aquí és, ja que estàu tancats allà, veu jugar a jocs de taula? Doncs sí, de fet vam jugar al joc d'Hipàtia 1, que és un joc... És molt meta, Perquè... Jo l'he ensenyat, però si tu tens una càmera... Qui l'ha fet aquest joc? Aquest joc l'ha fet l'Estuf, que és una empresa de jocs, però l'he il·lustrat jo, i està basada en... La temàtica és la pròpia missió Hipàtia, per tant és bastant meta el fet que juguéssim en aquest joc dintre de la missió Hipàtia. És que és una passada. De fet, us veu retroalimentar del joc, el joc us va alimentar a vosaltres, us va donar idees a vosaltres, el joc també va ser... Sí, aviam, realment la missió pretén estar plasmada dins del joc. Per tant, molts dels projectes de recerca que es feien dintre de la pròpia missió estan representats en les cartes, així com els personatges, les instal·lacions, és com una versió en miniatura de la nostra experiència. El joc es va fer durant l'estada allà o ja estava fet d'abans? El vam fer prèviament, de fet vaig haver d'il·lustrar superràpid per tenir-lo a punt per la missió i el vam fer just abans quan ja teníem clars tots els projectes i tot el pla d'acció. Molt bé, i allà heu anat com testejant o ja estava testejat? Sí, es va testejar abans i també durant, i llavors el que hem posat a la venda és posterior, és a dir, no era la versió final la que ens vam endur allà, sinó que era una versió prèvia, llavors hem afegit canvis després. Sí, vam portar una versió beta i llavors heu acabat de fer-la, molt bé. No m'ho puc creure, i les cartes sou dibuixats de vosaltres mateixes. Sí. Que màster! I els has fet tu els dibuixets, que xulo.
És supermaco. Pots explicar el joc així una mica ràpid? Sí, aviam, un dels objectius del joc també és així més pedagògic, no? Perquè, com he dit, un dels objectius d'Hypatia és crear referents entre nens i nenes. Llavors és més per un públic més infantil, potser, que no pas tan adult, i és un joc de memòria. Es tracta que hi ha diferents tipus de cartes basades en les diferents temàtiques de la missió, que són enginyeria, biologia, comunicació i astronomia, i dintre d'aquestes 4 temàtiques hi ha cartes d'instal·lació, cartes de missió i cartes de tripulant. I llavors es tracta de construir trios i això barrejat amb la memòria, és a dir, anar recortant i anar passant les cartes, i també és un joc que es juga tots junts, és a dir, no és competitiu, sinó que és... Cooperatiu, exacte. Per aquí el Garcero ja ens està preguntant on es compra això. Aquest joc el podeu trobar hi ha un link a la pàgina web o a la pàgina web de l'Estuf o a la pàgina web d'Hypatia Mars, és a dir, si poseu al Google Hypatia Mars trobareu la nostra web i allà hi ha el link per comprar el joc i per contribuir a la missió Hypatia. Molt bé, doncs... Fantàstic, Molt bé. Pues l'haurem de provar, Molt bé, escolta'm, i jo tenia aquí una pregunta vital, que és com acabes tu amb el projecte Hypatia, més enllà de que et corressis aquí un joc de taula o us el corréssiu mentre estiguéssiu allà dintre, no? Com acaba una matemàtica informàtica que treballa en una empresa de videojocs? Dibuixant de còmics. Polifacètica. Bueno, seria... La resposta ràpida són casualitats, no? Però realment el motiu és que jo he estat sempre bastant involucrada en coses de divulgació de ciència, i quan tenia 15 anys vaig anar a un campus de ciència per adolescents, ja friqui des del principi, unida amb més friquis d'altres àrees, en campus de ciència, i llavors des de llavors que segueixo en contacte amb moltes de les persones que vaig conèixer, i concretament dintre d'aquestes persones doncs, hi ha gent amb ganes de fer mogudes, no? Com vosaltres, gent que té idees i que les porta a terme. I en concret, doncs, 2 d'aquestes companyes, la Carla Conejo i la Mariona Badenes, doncs s'han seguit encara més involucrades que jo en ciència i totes tenim ideals d'aquests de promoure la ciència en la societat, de visibilitzar el paper de la dona, etc. I llavors tot va confluir en aquesta idea i jo vaig tenir la sort de que aquestes persones m'involucressin a mi perquè tenia uns ideals similars que elles. Que potent. I quan dius que et dediques a la divulgació científica, què fas servir per això? YouTubeges, fas jocs, fas llibres, fas... És a dir, jo no em dedico a la divulgació científica, jo estic en una empresa de videojocs, la Carla Conejo sí que està en projectes de divulgació científica, però, per exemple, algunes de les coses que fan són aquests campus científics i jo sí que havia estat voluntària per ser monitora d'altres nens i nenes que anaven en aquestes colònies científiques, o hi ha hagut algun dia que intenten fer el Dia de la Dona i la Ciència, portar perfils diferents, per la premsa, per entrevistar, també he anat en algunes d'aquestes xerrades. Vam fer una xerrada també d'art i ciència a la Pedrera, ara farà 4 anys, és a dir, les mogudes que s'han muntat aquestes amigues meves i que busquen gent voluntària per dedicar temps, jo sempre dic que sí. I has pensat a fer un videojoc ja d'això? Bueno, de moment estem amb el joc de cartes i veurem si més endavant no ho descartem, però de moment no hi ha plans. Si necessites beta-testers de jocs de taula, de videojocs, d'anar a Mart, el que vulguis, ens hi apuntem, Fantàstic. Escolta'm, jo ara faria una pregunta a la casa de Bernarda Alba. A la casa de Bernarda Alba, a l'altre cantó del vidre. A l'altre cantó del vidre. The other side. I aniria directament a Pinyona a preguntar-los, i ara que xapem, del verb, evidentment, xapar, continuarem amb nosaltres si fem la segona edition? Si continuarem? Això és molt cutre demanar en directe, això. Sí. Pitjor que allò. És allò, estàs a la Super Bowl i vols casar amb mi, tu, I la càmera ve cap a tu i tal. No, puto peñazo. Nois, gens, expliqueu-nos una cosa. Vosaltres a què jugueu de jocs de taula? Ostres. Quin passat lúdic teniu? Mira, nosaltres un joc que tenim a casa que ens agrada bastant i que, de fet, la meva mare, que té 86 anys, també està enganxada i cada tarda o moltes tardes hi jugues, el Rooming Cube. No.
Coneixeu? Sí, un clàssic, però clàssic. Clar, doncs, mira, és un dels jocs que tenim, ja et dic que no som molt aficionats als jocs, però un Reis va arribar a aquest joc i ens va agradar i trobem que està bastant bé. I, per exemple, per ma mare, que té 86 anys, li ajuda molt a intentar mantenir l'agilitat mental, no? I a veure allò, i a pensar, i a rumiar, i combinacions, i sobretot la gràcia que té aquest joc és que quan s'acaben fitxes, llavors has d'entrar en l'enginyeria combinatòria, no? Desmunto aquí i llavors munto allà i vaig fent, i allò que queden 2 fitxes però en bellugues 15 del taulell i acabes resolent la partida, no? Aquest és un que ens agrada bastant a casa. Ojo amb el Rummikub, que jo crec que desbanca el dominó la BGG de la gent gran. Bueno, és que el Rummikub en 2 persones ja tens joc per fer i potser el dominó, bueno, no ho sé, però sí, és que dona és molt variable i és que no només tens les combinacions que tindries amb el dominó de les teves fitxes i unes fitxes que ja hi són i que són inamovibles, sinó el joc es va dinamitzant, no? I a mesura que es complica, tu pots alterar-lo en benefici teu, clar. La meva sogra juga al Rummikub amb l'app i de tant en qual m'entra un reto, pam! Te reten a jugar al Rummikub i jo, venga, pum, i evidentment surt el seu careto així a la suegra te reta. No, la suegra me reta en muchas cosas, però sobretot jugar al Rummikub ja sobre en guanya. Espectacular. Sí, és que la gent que sap jugar te revienta, però bestial. Anna, a què t'agrada jugar? Aviam, jo jugo en 2 àmbits. Un, jugo a jocs de mòbil, molt, per feina, i de fet volia comentar, és que heu dit moltes vegades la paraula caldaus. Jo el joc on estic treballant des de fa 3 anys a la meva empresa es diu Yahtzee, és un joc de taula clàssic dels Estats Units que es juga tirant daus, i llavors m'ha recordat molt això, però tornant al tema de jocs de taula, jo tinc uns quants companys de la universitat que quedem cada setmana per jugar a jocs de taula, llavors anem provant diferents jocs. Aquesta setmana hem jugat al Cascadia, jo tinc el Wingspan i és un dels jocs que m'agrada més perquè m'agraden molt els animalets i aquest joc és maquíssim. I després, un que jugo molt quan vaig de viatge amb la meva parella és el Hanabi, perquè l'hem professionalitzat gairebé i ens autoposem regles més difícils perquè segueixi sent un repte, però ens agrada molt. És així. Aquest Hipati és una mica Hanabi? No, perquè és cooperatiu amb memory... Sí, però és que el Hanabi és un altre nivell. Aquest és més senzill, és més fàcil d'entendre per nens. Vale, d'acord. Escolta'm, hi ha molts jocs, nosaltres juguem a molts jocs que tenen com a temàtica Mart. Jo no sé si hi havia jugat abans i jugaràs després o ja estàs tan farta de Mart que tot això que tenim aquí sobre, el Pocket Mars, del Terraforming Mars, el On Mars, ja dius, vale, venga, otros temes. Això de que avui sigui Mars, deu portar per impressionar-la amb ella? Bueno, no, impressionar-la, ho dubtem. Coincidència. Pura casualitat, sempre els portem a sobre. No, a mi aquests no he jugat cap d'aquests, n'he sentit a parlar molt, sobretot de Terraforming Mars, i tinc moltes ganes de jugar-lo. De fet, crec que el proper joc de taula que em compri serà algun relacionat amb Mars perquè m'heu fet venir moltes ganes de provar. Portem la ludicitat a l'altre extrem de la galàxia. Estàs convidada a venir a Caldaus a jugar amb tu, amb la teva parella, amb la teva tribu, el que vulguis. T'ensenyem el que sigui, No, que ens m'apunto, guanyarà. Vinga, raca. No, és que és matemàtica, no va matxacar. Tio. Bueno, estem acostumats a que ens matxaquin. És el nostre segon cognom es diu Machacados. No és problema. Acabo de veure una cosa, us heu convertit en influencers. Vas de retro, Satanàs. Jo no em pinto amb l'eyeliner, no puc ser influencer. Mira, t'acabo de dir que comprem un d'aquests demà. Maldito, envíanos algo, amigos. Maldito Games, que han aconseguit un client nou, ja podem... de Jonsis... Què més, senyors? Molt bé, escolta'm, tirem una altra cap a Casa Bernarda, vale? Escolteu, la fricada de la xapa lúdica us ha fet ser millors persones? El que està clar és que heu après a fer coses diferents. Però ser més persones, millors persones, ho hem aconseguit. Sí, perquè hem vist lo acabats com a persones que som nosaltres, vaja. Millors persones. No sé, ens donen més feina a la vida. Has sigut molt diplomàtica.
I acaben les frases molt ràpides. Jo no comptava amb això, jo de tio. tu no preguntaria res més en aquest aspecte, no fos cas que Bueno, tinguéssim un Però problema. per la propera temporada nosaltres pensem que haurem de tenir com una mena d'interruptor, saps? Allò de, però què esteu dient? Estaria bé, en forma d'electroshock o només un interruptor amb una llumeta? Home, és una idea. Un mute. Ramon, podem passar un parell de cables Un mute col·lectiu. La preinstal·lació la tenim feta, o sigui, no hi ha problema. Hòstia, a les cadires, no? Ens sentem i diem, mira, el Garcero diu electroshocks, la Anya diu electroshocks, però què us hem fet? Família! Va de retro, Satanàs. Bueno, va, més canya. Jo tinc una altra pregunta per l'Anna. Va. Tu que estàs ficada en el món dels videojocs, al futur proper estarem més en un món tipus Fahrenheit 451? Bé, també tirem de llibres, O sigui, una distopia sobre el control, perquè jo sé que tu abans estaves en un departamento de ver los botones que apretaven los jugadores, o més un tipus Ready Player One, una immersió d'aquestes on ningú vol sortir només per anar a pixar, o ni això. O serem capaços com a societat de controlar tanta maquineta i dir, no, espera, cada cosa té el seu temps. Bueno, jo espero que l'última, no? Però si m'haguessis de fer triar entre les dues primeres, jo m'imagino més tipus Ready Player One. Perquè, és a dir, això del control, aquí m'has dit, és a dir, com que treballo jo a Gran Hermano, no, és a dir, jo sí que... Explica-ho. Ja ho explico. Dintre del tema dels videojocs i jocs de mòbil es traquegen moltes de les coses que fan els jugadors, no? Quan tu cliques un botó, doncs normalment s'envien dades de que s'ha clicat aquest botó, no perquè vulguem saber, no sé, més que res volem saber si la gent està jugant a les coses que estem afegint al joc, si guanyen més o menys del que es preveia, per poder balancejar millor el joc i per poder oferir coses que interessin més. Però, és a dir, això no crec que es pugui extrapolar a la societat en general, és més com una bombolla, els jocs de mòbil i les aplicacions tecnològiques. I, per altra banda, en canvi, Ready Player One sí que crec que amb tot això de la intel·ligència artificial, que s'està avançant molt, i si realment s'aconsegueixen automatitzar moltes feines actuals, es necessitarà que la gent faci alguna cosa amb el seu temps, no? El sector de l'oci, doncs potser es poden reduir les jornades laborals a 4 dies o a 3 dies i la resta del temps la gent necessitarà fer alguna cosa, no? Evadir-se d'alguna manera. Llavors, la gent doncs, actualment què fa per evadir-se? Mirar la tele, jugar a jocs. Per tant, doncs, sí, m'imagino més algo... Tipus Ready Player One. Jo confio en que la gent digui, hombre, hi ha muntanyetes per anar a passejar, que no vingui tothom a Moianès, sens dubte, per Déu. Hi ha altres muntanyes, hi ha el mar, tothom pot anar a la platja, Que se'n facin de però... Es pot fer un programa de ràdio. Es pot fer un programa de ràdio, mireu, que sí, nosaltres podem fer un programa de Sí, ràdio. el pot fer qualsevol, El pot fer això està qualsevol, clar. sense problemes. Escolta, molt Potser bé. que el president els hi demani si es volen adherir a la República Lúdico-Creativa o vols fer l'última darrera pregunta? Bueno, jo en tenia unes quantes més, per les Bernardes, però entenent com ens tracten amb temes d'electrojocs i tal, crec que ho deixaríem aquí. Jo crec que és un camí perillós. Sí, Els electroxocs ho has dit tu! Ja, perquè sóc un boques i aleshores adhereixen aquesta informació tan privada i tal. Està bé, ja està. Ja està. Tenia Passa algú que més el David les veu de cara, nosaltres no, i fa el llenguatge corporal, Sí, fa la lectura del llenguatge corporal. Petitó aquí, miqueta. Jo crec que ja està. Bueno. No? President, fes els honors, si us plau. A veure, convidats. Els últims convidats de la primera temporada. Són els monsters finals, sortim no? de Ready Player One, tornem a la Terra. Voleu, si subscriviu l'adhesió al manifest que es va declarar aquí en aquestes zones de la República Lúdico-Creativa del Moianès. Us adheriu? És que no he llegit el manifest. Sí, ens agradaria saber què estem firmant. Bueno, ja empezamos. Diguéssim... Ha quedat clar que els referèndums el 2017 es van acabar. Estan aplaudint. No pot ser. Aquí l'únic tema és, voleu una xapa? Això Heu de dir sí.
Volem Home, a dir- veure, O sigui, a més ens esteu pressionant. No, no, no. Ara encara em fa més sospitosa del que estem firmant aquí. Això és un regal enverinat, Està sortint l'últim capítol com el cul. Home, Xapa, xapa, xapa. tu no seràs amic del Fierra, Villarejo. fierra! No seràs amic del Villarejo, ¿no? Porque aquí a lo mejor hay una trampa, ¿eh? Bueno, si no sí, que voleu, volem, sí que volem la xapa. sí que voleu la xapa... Jo estic segur que voleu. És rotllo zoco. La Només heu dejamos de dir barata. sí quiero. És molt convincent aquest argument. Jo Bueno, estic va. convençut que tu vols això. I sí, i jo us porto, perquè no hi arriba el president, Sembla que donguis una hòstia sagrada. la, Sembles un capellà de la xapa sagrada, mai millor dit. bueno, això ve la lligat xapa. a que vingueu a Caldaus un dia a jugar a alguna cosa i veure la nostra ludoteca meravellosa. Y para acabar la Y- entrevista, y- yo como he venido a hablar de mis Ai, libros, sí, en sí. este caso, us donarem un llibre dels que faig jo, a tu et donarem Ostres! Una ciutat en Marte, Veus? Jo hauria d'haver fet la Va, pregunta... ara sí que vull. Clar. M'adhereixo. Veus? que ara és comprar-lo. Però era- I a tu un és que- d'electromagnetisme pel tema hertziano, Ah, tot sí, Que bé. bé. Oh, que bonic. Ens hem Bravo, equivocat. ja estan Bravo. signats, per la xapa. No està signat, però és igual. I aquí també he enxufat publicitat dels meus llibres, així vaig de fer. Són uns llibres meravellosos. Compreu-los. Si no voleu llegir-los és igual, però sobretot compreu-los. Compreu-los, perquè de dos en dos, de tres així en l'Edu tres. es pot comprar més jocs que ens agrada. No jugueu a jocs de taula, llegiu llibres, els meus. És maquíssim aquest llibre. Xulo, eh? Sí, aquest està fet, és la colonització de Mart, fet per un grup de Mira, científics si me'l deixes el posarem en primer pla. que van estar pensant per la societat, com es deia, la societat no sé. The Mars Society. Mars, això, sí, Mars Society. Això que he anat a Hipàtia, la Sí. base anàloga és de la Mars Society també. Val. Doncs aquí van fer un concurs també per pensar com seria una ciutat a Mars. I hi havia un grup que es deia Sonnet, em sembla que eren 10 científics de tot el món, científics, urbanistes, arquitectes, biòlegs, i van pensar com seria aquesta ciutat. I com que els dos eren catalans i els vam conèixer a partir dels llibres que havien fet abans de ciència, doncs els vam dir, per què no fem un llibre de com seria la ciutat aquesta en Mars? I seria com lo vostre, però en bèstia, una ciutat d'un milió de persones. Pues justament, una de les noies de la tripulació, la Laia Ribas, va participar en aquest projecte, crec. O un pot projecte ser. molt similar. Pot ser. I els hi demanarem al Guillem i al Densis. Era el que va portar el llibre, val? Doncs ja sí, ja estava. Ja tot controlat. Perfecte. Doncs mira tal i disfruta'l, tu. I el teu és bàsicament de la nostra sèrie de llibres de ciència que vam començar amb la física, amb la física quàntica. No, li donaven més pistes de com electrocutar-nos. Edu, Vam començar amb la física quàntica, les teories de la relativitat einsteinianes i ara Tu aquest és l'electromagnetisme. Tu dona-lies al Ramon que com li partiu una altra càmera d'aquestes ja veuràs la trampilla que no va deixar aquí. Va, ja hem fet prou propaganda dels llibres. Seguim. Que seguim xulos, que amb xulos, la següent que xulos, secció... vinga, va. Mestre. Va, M'encanta. A què hem jugat i a què voleu jugar? se m'està acabant, L'aigua. Sí, l'aigua amb bombolletes que té aquí dintre. Puc ensenyar la nevera a Sí. l'audiència? Esta nevera Avui de playero. el Joan ha portat... Mi Polar Box. Sí, aquí hi havia uns pulmons abans. Bueno, va, comença tu, David. A què has jugat? Va, Molt bé, què he jugat jo? Pues, molt ràpidament, que se'ns està acabant el temps. ràpidament, vaig fer un tancament amb el Pol al Rebellion perquè havíem començat amb el Domènec i el Jan a fer un Rebellion a 4, un 2-2, que per cert molt xulo, em va encantar perquè realment es converteix en una cosa molt més estratègica, però res, no va haver-hi quòrum al final, el vam deixar ja en el guardapartides que tenim a Caldaus, el vam estrenar amb 2 partides de Rebellion, si no me'n recordo. Què és un quart de partides? És un armari que quan hi ha partides que no les podem acabar perquè són molt llargues, les fiquem totes allà amb un però- dallon, sí. Amb cura que no es vellugui Sembla res. nitxos. Cura que no es vegi res Nitxos perquè hi ha plans. 50 milions de Ui, Ramon, figuretes. és un ritual. Si Ah. tu veies
si és el guardado, o sigui, dos adults així Cuidado. Esperem-ho tot, ojo que ningú respiri. Ho pregunto perquè la meva dona, quan escolta el programa, diu hosti, és que a vegades és molt tècnic el programa, perquè si no ets del món hi ha coses que no perds. Molt sé, un guardapartides serveix per guardar partides que estan en marxa. I és un mobiliari específicament fet amb aquest objectiu o us l'heu inventat vosaltres? L'hem fet a mida. L'hem fet a mida. Ah, l'heu fet, no el venen aquí. No. Això IKEA no hi és IKEA. Això. Ve com forat de mercat. No, i a sobre Hi ha un nicho que està penjat al sostre, rotllo d'empanat. Què dius? Quan vingueu al nostre búnquer, que és el Vindria a nostre ser lloc, un veureu. armari pizzero, però més gran. Sí. Més sabia. Sí. Mira, patent en tràmit, diuen per aquí. Doncs vinga, va, que farem el primer No, a l'Anna se li ha d'encès la bombeta, Sí. Acaba de veure una línia de negoci aquí, que fa què? Bueno, doncs partidaca al Rebellion, que va acabar molt xula, hi ha moltes ganes de comprar-nos o adquirir, per no dir comprar, com es diu, el Auge de l'Imperio, que és una expansió que es veu que li dona un mogollon de tralla. Però està esgotadíssima. Està esgotadíssima i aquí fem una crida. Si algú la té en castellà i no la usa, que nos l'envia. Per favor, envieu-nos-la. La Gratis. tractarem com si fos filla nostra. I si no, ens comprarem una versió anglesa. Després, Jo vaig fer un tutorial també del Rebellion Sí. amb el Marc l'altre dia, el seu amic, no me'n recordo com es diu, ho sento, va molar bastant i és un joc que s'ha de jugar aquest joc, ho sento. sí, qui vulgui que jugar al Rebellion i no el tingui, vindrà a Caldaus i el jugarem super a gustito. Què més vaig fer? Vaig fer un parell de Guerres de l'Anell, però un del joc de cartes i l'altre al taulell. El joc de cartes, no sé si avui el repetirem, perquè em sembla que ja està a full, però bueno, i Tenim 2 còpies. el taulell me'l va ensenyar a jugar al Cèdric, 11 anyets d'humà lúdic, va estar 4 horetes aguantant-me a mi, ensenyant-me a jugar i el tio a full, a tope. Una cosa espectacular. Persiguiéndote por la Tierra Media, ¿no? Persiguiendo a Gandalf. Vaig fer un rollo, vaig dir, ¿para qué hacer lo que hacen todos? ¿No? Llevar la monte del destino y el anillo único. No, me voy para arriba. Voy para arriba. I vaig fer un passeget de lo més divertit. Jo vaig sentir un moment que deia, em sembla, David, que això no ho tindries que fer, però... Vale, perfecte. Va, que algú continuï. Després continuo jo si tinc temps. Joan, et toca. Bueno, jo he fet, com acaba el mes, jo sempre envio mi fotico de partides del mes. He fet 35 partides, no està mal, aquest mes. I els més jugats han sigut l'Imperial Assault, amb 3 partides, l'Habitats, amb 3 també, que ja és molt, he fet arribar a 3 partides d'un joc, i el joc més jugat és el Dorf Romantic, que ja he parlat d'ell, aquest joc de losetes cooperatiu, que és el guanyador dels Spiel des Jahres d'aquest any. Per tant, bueno, que jo que sé, que està molt bé, el jugo en solitari per això. I com a cosa a destacar, doncs la Guerra de l'Anell de cartes, que l'hem jugat ja 2 vegades i ens està agradant molt, a Caldaus està agradant bastant. L'altre dia vam jugar 2 partides simultànies, a 4 jugadors cada partida, i bé, jugar en parelles, i bueno, és un joc que en 2 partides no, tampoc acabes de veure ben bé què tens que fer, perquè portes la teva baralla, t'has de coordinar amb el teu company, i va molt apretat, els tempos són molt importants, surten camps de batalla i sendes, i has de saber si val la pena o no anar-hi, i és molt tens. Puc fer un... Has dit que has jugat 35 partides? Tot el mes. Tot el mes? Bueno, Ell ho pot fer. D'on es treu? Fa El guàrdies. temps. Fa guàrdies. Hay Que no es pot dir això. Hay coses molt xores. Jo persegueixo els meus fills, ja ho saps. O sigui, els meus fills s'amaguen per la casa, no volen saber res de mi. Sí, jo ho he vist, És això. Si no, jugo en solitari. Jo això ho he vist. Escolta, mira què diu el Garcero del tema del guardadí. Diu, Zacameses i Caldaus guardapartides. Sí. Cal de guardapartides. Hòstia, ja tenim nom i tot. Qual guardapartides? Home, el Cal de naming una mica guardapartides. Sí, una mica justet, Garcero, però bueno, podem evolucionar-lo. Perdoneu, què més? Una pregunta, això de les simultànies és una cosa que es fa comunament entre jugadors de jocs hardcore? No. Ah, no. Simultànies vull dir que en 2 taules es van jugar el mateix joc a la vegada.
Clar, però tu anaves saltant d'un a l'altre, com les simultànies d'escacs? No, seria l'hòstia. Vale. No arribem a tant encara. L'altre dia que vaig anar a ensenyar el RUT amb el Jan a la central, faltava un jugador i jo anava d'un cantó a l'altre jugant amb el nido, O Pues sí sigui, que es fa, mira, no ho fa. però no era amb aquesta intenció, era més la intenció de que anem a ensenyar jocs. Pues ja teniu una idea. I aleshores... Per la propera trobada que feu, Pues imagina. Sí. I, bueno, vam jugar al Marco Polo 2, el David i jo. Sí. Va ser Marco Gallego Polo. Un joc de l'escola italiana, €1 de trabajadados, col·locadados. I bueno, bé, molt entretingut. L'únic és que a mitja partida... Nada, oye David, que esto no era así, Bueno, vaig dir una regla malament, hice una de las mías i a partir d'allò ja em vaig com ratllar i era com... El drama de les normes mal enteses. Sí. No, però jo el vaig gaudir mogollón. O sigui, el Joan no. No, jo també. Ell pateix, però pensa que hi ha un momentet en el que si tothom aplica el mateix, doncs mira, aquell joc en aquell dia s'ha fet des jo tinc una pregunta respecte a això, perquè jo que no sóc molt... Ja us he dit que 4 jocs a casa i sempre són els mateixos, però a vegades hem trobat amb algun joc nou que passa això, que les regles costen d'entendre. Sí. No sé si és habitual això o... És la barrera... Hi ha alguna vegada que... És el peatge que has de pagar per ficar-te en aquest mundillo. Entendre jocs i a més quan t'hi fiques entrem en una dinàmica que ens passem el dia aprenent jocs. De tal manera que quan acabes un comences un altre i ja no recordes els de fa 2 vegades. Sí, fas unes mescles de regles. Heu de repassar les regles, abans de començar. Sí, moltes vegades. Sí, però quasi totes. Sí que hi ha un punt d'aprenentatge amb la lectura de regles, que quan ja has llegit una sèrie de regles, o sigui, ja comences a llegir i dius, vale, aquest és com aquell, això és com aquell, això és com aquell, i llavors ja llegis el reglament molt més ràpid, o sigui, no és el mateix que jo a vegades trobo algú que s'ha agafat el Seven Wonders o un joc d'aquests a l'Aventurós al tren o el Wingspan mateix, va sortir una persona que era que s'havia comprat el Wingspan i no, o sigui, l'havia llegit, i un tio intel·ligent, Però YouTube, s'ha d'anar a YouTube, no llegeixis mai el tutorial. Anem molt a YouTube, també, anem molt a YouTube. Sí, leer és de cobardes, que diu l'experto. Però tant com a YouTube que hi ha moltes vegades que si tu no després vas a cercar les notes del YouTube, hi ha moltes vegades que qui deixa anar la seva tutorial la caga, I aleshores ha de fer un seguiment fi, perquè nosaltres a casa el que fem és que quan hi ha un joc que ens sembla que és molt enrepassat o que aquella norma la modifiquem dient, bueno, ho juguem així, Vinga, a lo gallego, fantàstic. Homemade rules, sí senyor. Perdona, però quan vaig fer la xapa de les frases de mierda havia una que era en mi casa se juega así. Claro, aquesta és molt bona i molt real. Lo millor és mirar uns quants vídeos i llegir-te les regles. O al revés. Llavors ja ho fas tan bé que llavors quan deixes un estat te'n descuides completament. Si no te'n vas a Snafu, que és a la botiga aquesta on va l'Edu, que ahir... Bueno, però jo és més per wargameros i jocs de temàtica històrica. Però ho expliquen molt bé. Snafu t'estimem. Escolteu, anem molt justos, no? Ens queden 4 minuts. Podien dir ràpidament el que voldrem jugar i anem a fer un tancament formal o què? Sí, jo vull fotre... Vinga, què vols jugar? Ràpid. Jo vull fer el joc de rol de la llamada Xutulu, que no vaig jugar fa 2 setmanes. Que Xutulu, un dia apareixerà, tio. Xucuruc. Mira, et fotran un tentacle pel cul, no sabràs que és Tulu i ja veuràs. Maria Puríssima. Aviam si l'Albert pot el divendres que ve i podem fer la partida. Què més? El Moràvit me sona. El Moràvit, vull que el Joan m'ensenyi l'Almoràvit perquè se l'està estudiant, està llegint el reglament i s'està mirant els vídeos de YouTube. És a més de 2? És a 2. És a 2, joder. Sempre el mateix. No estàs convidat. Ja, doncs vinga, què més? Edu, ràpid. Igual, podem desbloquejar coralment, cap problema. Sort que tenim el president. Jo no res. Ja està. Doncs mira, jo l'Almoràvit també, toma. La Guerra dels Anillos a cartes una altra vegada, l'Station Fall, que ja el tenim i en tenim moltes ganes de posar-lo en marxa, i em va dir... Station Fall con sus pronombres. Em va dir, sí, el posarem, i em va dir el Joan, léetelo, i jo vaig dir, sí, o jo li vaig dir, m'ho vull llegir, i ell va dir, tira millars. Aquest estiu, Secret Hitler, The Thing, l'Station Fall, jocs de més de 6 persones amb moltes ganes, i evidentment el d'un Imperium.
Hombre, xupito. Xarrup. Vinga, ràpid, que ens queda un minut per... Bueno, jo volia dir tot el que em té que arribar, però quasi que No millor... tens 30 segons. I tot el que té que arribar... 20 segons. No, impossible. Vale, vaig a dir un. Va, l'Hegemony, que ens arribarà... Bueno, el que ens arribarà a Caldaus, va, que tenim moltes ganes. L'Station Falls ja ens ha arribat, doncs l'Hegemony, el Three Ring Circus de The Beer, he demanat un ball de parties, així, perquè esto no es una democràcia. La identitat secreta i l'Scrawl, i un joc que es diu Nimalia. I m'ha arribat això també, que l'ensenyo així ràpid, vale? Que és un esteurazo, que es diu Marrakeix, Marrakeix. de l'Stefan Fell, Ni fava. que... Marrakech! Va ser el Eurogame de l'any. Pues vinga, ja el tenim aquí. Molt bé. Primícia! Senyors, Ja senyores, veurà. moltes gràcies per seguir-nos aquesta temporada. Molt bé. I aleshores anem a tancar. Tanquem amb dignitat. Edu, has de llegir aquest tros que diu tancament. Edu, no sé si no te'n recordes. És que, tio, si fots guionat tot no hi ha manera. Jo Clar, soc més improvisat. Vinga, doncs improvisa llegint. Infinites gràcies per estar aquí amb nosaltres, èpiques persones que esteu en els nostres directes i estimats éssers que escolteu els podcasts i us en passeu els nostres vídeos al YouTube. Joan. Tot pinta que no us escapareu de nosaltres. Continuarem fotent-vos la xapa lúdica a partir del setembre, amb més continguts, diferents seccions, més humanes, més humans, alguna IA i molts jocs de taula. I no oblideu, i no sé com, una ment preclara, com el Ramon ho ha dit, superludificar-vos e hiperenjogassar-vos. I com deia aquell humanet de color verd, que la força lúdica us acompanyi sempre. Anna, Ramon, us convidem a cantar a capella el nostre himne. Ui, va. I som-hi. I recordeu, el Caldet juga, 14 d'octubre. Apunteu-vos-ho. Tots a cantar. Banjo man of war, Amora! Sam's gone away, a war, a man of war. I wish I was the banjo man of Amora, man of war. Sam's gone away, a war, a man of war. Pretty war, brave voice, pretty war, I say. Hey! Sam's gone away, a war, a man of war. I wish I played the mandolin, a war, a man of war. Sam's gone away, a war, a man of war. I wish I played the mandolin, a war, a man of war. Sam's gone away, a war, a man of war. Pretty war, brave voice, pretty war, I say. Hey! Sam's gone away, a war, a man of war. I wish I was the fiddler, a war, a man of war. Sam's gone away, a war, a man of war. I wish I was the fiddler, a war, a man of war. Sam's gone away, a war, a man of war. Pretty war, brave boys, pretty war, I say. Hey! Sam's gone away, a war, a man of war. I wish I played a double bass, a war, a man of war. Sam's gone away, a war, a man of war. I wish I played a double bass, a war, a man of war. Sam's gone away, a war, a man of war. Pretty war, brave boys, pretty work, I say. Hey! Sam's gone away, a war, a man of war. Hey, DJ was a whistler, a man of war. Sam's gone away, a war, a man of war. Hey, DJ was a whistler, a man of war. Sam's gone away, a war, a man of war. Decidament cantem com a cul. Bon estiu a totes i a tots. Sam's gone away on board a man of war. I wish I played the mandolin on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work, I say. Hey! Sam's gone away on board a man of war. I wish I was the fiddler on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. I wish I was the fiddler on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work, I say. Hey! Sam's gone away on board a man of war. I wish I played a double bass on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. I wish I played a double bass on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. Pretty work, brave boys,
boys, pretty work, I say. Sam's gone away aboard a man of war. Hey, VJ was a whistler on board a man of war. Sam's gone away aboard a man of war. Hey, VJ was a whistler on board a man of war. Sam's gone away.